per ceptres ni per ni punyals. Sorgida de la flama, sols tindrem ja la vida per arma i per escut, a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història, com una aura de joia, entorn del nostre cos. I plourà, i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit, i la paraula dona, llavors, creixerà l'arbre de l'alliberament. Aquesta nit, un home ha assassinat una dona a Valls. Però això és la punta de l'iceberg. Hem de ser conscients que les violències són als carrers, als mitjans de comunicació, dins les nostres llars. I ha de ser una prioritat combatre-les. I des de la CUP i l'Esquerra Independentista de Valls seguirem treballant fort. Prou violència i masclisme. Som plenament conscients que qualsevol masclisme acaba matant. Sense por, diem prou. Bé, benvinguts, benvingudes. Avui des de la plaça Les Garrofes fem la presentació a Valls de la campanya Sense Por. Per explicar-ho, tenim aquí dos convidats molt propers, el Miquel Perelló i el Sergi Saladier. Jo us explicaré breument què és aquesta campanya i com està la situació aquí a Valls. La campanya Sense Por ha sorgit davant del fet que molts dels ajuntaments que vam donar suport a la declaració de ruptura del Parlament, han estat requerits per l'Audiència Nacional. Aquesta campanya és la resposta a la judicialització de la política institucional del nostre país, la resposta a la persecució dels representants polítics i la resposta al bloqueig de qualsevol iniciativa encaminada a exercir el dret a decidir del nostre poble. Aquesta campanya pretén ser una resposta popular de suport als càrrecs electes de qualsevol formació política, que es vegin investigats per la justícia espanyola en la defensa del dret a decidir. Així doncs, la campanya Sense Por és oberta a totes les formacions polítiques i organitzacions socials que defensen el dret a decidir del nostre poble. Aquí a Valls, el desembre passat, vam presentar, juntament amb CiU i Esquerra Republicana, la moció de suport a la resolució 1/11 del Parlament de Catalunya sobre l'inici del procés polític a Catalunya com a conseqüència dels resultats electorals del 27 de setembre del 2015. Uns dies abans del ple vam rebre un informe desfavorable del secretari de l'Ajuntament en què ens informava que aquesta resolució del Parlament havia estat declarada inconstitucional i nula per sentència del Tribunal Constitucional el 2 de desembre del 2015. Ens informava que l'Audiència Nacional havia obert diligències contra 5 ajuntaments, llavors, que havien aprovat mocions de suport similars. I finalment, ens informava que existia la possibilitat de que els regidors i regidores que votéssim a favor de la moció poguéssim ser imputats per delictes de sedició, rebel·lió, prevaricació, ús indegut de fons públics o usurpació d'atribucions. Dels 280 municipis catalans que han aprovat fins avui l'adhesió al text del Parlament, només dos hem rebut informes desfavorables del secretari de l'Ajuntament, Vic i Valls. Convergència i Unió va proposar posposar la moció fins que l'Associació de Municipis per la Independència enviés un informe jurídic. I a petició de la CUP, el 29 de febrer van presentar aquesta moció a ple. Aquesta moció pretenia ser un acte simbòlic de desobediència, un acte de mostra de suport i compromís del municipalisme cap a la decisió adoptada al Parlament de Catalunya. La moció va ser aprovada 13 vots a favor, 5 en contra i 3 abstencions. Convergència i Unió va donar llibertat de vot als regidors que formen part del grup municipal
I el resultat va ser l'abstenció d'un regidor i una regidora de Convergència i el vot contrari d'un regidor d'Unió. Esquerra van votar els quatre regidors a favor, els socialistes els tres en contra, el regidor del PP, com no podia ser d'altra manera, va votar en contra i el regidor de Compromís per Valls es va abstenir. Com a explicació de vot, argumentava que dintre del seu partit hi ha una barreja de sensibilitats i que el grup municipal el forma Compromís per Valls, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Entesa. Era important presentar i aprovar aquesta moció per mostrar que els municipis estem disposats a obeir el nostre poble i que no tenim por dels aparells polítics i judicials de l'Estat espanyol. Des d'aquesta plaça, envoltats de garrofers i d'arbres de l'amor, remarquem que la mobilització popular és el que necessitem per demostrar que seguim endavant i que volem la plena sobirania dels Països Catalans. I que des de les institucions municipals, però també des del teixit associatiu, cultural i polític dels nostres pobles, ens cal l'obertura d'un procés constituent que pugui mobilitzar i articular una majoria social que obri les portes a la independència per canviar-ho tot. Primer de tot parlarà el Sergi Saladia. El Sergi Saladia i Gil és geògraf, professor associat al Departament de Geografia de la Universitat Rovira i Virgili i diputat de la CUP Crida Constituent al Parlament de Catalunya. És bon coneixedor del nostre territori i, per exemple, ha escrit el llibre Els paisatges de l'Alt Camp. Seguidament parlarà el Miquel Perelló i Segura, que és professor de Socials de Secundària, militant de l'Esquerra Independentista, soci del Casal Carrasclet i alcalde dels Guiamets, municipi del Priorat. Bé, gràcies, Paloma. Bones tardes a tothom. Com s'ha dit, és un plaer estar aquí a Valls. A mi sempre m'agrada molt vindre per l'Alt Camp i ara feia temps que no venia. Som aquí per donar suport a tots els encausats o en procés d'encausament o de judicialització per plantejar, donar suport a una declaració, que és la del 9 de novembre, la qual el que feia era declarar incompetent de facto al Tribunal Constitucional. Obeïmos a nosaltres mateixos, declarar l'inici d'un procés constituent i això va ser recorregut i de fet anul·lat, suspès de fet pel Tribunal Constitucional. A partir d'aquí, per tant, se planteja una situació un tant surrealista. S'està començant a imputar o a requerir a ajuntaments que han donat suport a una declaració que està suspesa i per tant, si està suspesa ja no caldria continuar per aquesta via i de fet els implicats, els que van fer i votar aquesta declaració no se mos ha dit res i dius, comencem pels qui has fet aquesta declaració, qui l'has votat i a partir d'aquí tot el que vingui darrere. Potser es pensen que és la manera de procedir en el sentit de dir, comencem per baix, comencem tocant puntualment alguns elements i potser així no se'n donaran compte. El que no saben és que, sobretot l'Esquerra Independentista ho té molt clar, però entenc també que el moviment independentista contemporani també té aquesta visió de les coses. Som gent de carrer, som gent de la base i allò que diem sempre, si toquen a una, toquen a totes. La nostra força està precisament aquí, als carrers, a les places, als ajuntaments i d'alguna manera, si pensen que fent i actuant d'aquesta manera aconseguiran fer agafar por que fem un pas endarrere o un pas al costat, com li vam demanar a aquell, ho tenen clar, ho tenen clar. I pensem que aquesta campanya sense por és l'expressió o l'inici d'aquesta expressió de rebuig frontal amb aquest procés de judicialització, amb aquest procés de criminalització, podríem dir, per exercir uns drets absolutament democràtics. També estem aquí, i per què no diu, com a organitzant aquest acte, com a Esquerra Independentista, com a CUP, Candidatura d'Unitat Popular, perquè vam dir que faríem el que estem fent, és a dir, vam donar suport a una investidura, que no a un acord de govern, o almenys no a un acord de govern clàssic, per ser uns acceleradors del procés, per ser, m'atreviria a dir, i en segons quins moments,
yo creo que está siendo así, y también unos tractors de aquest proceso, sobre todo en un momento en que tenemos una asamblea, ¿no?, que sembla que le costi avanzar, que le costi plantejar, ¿no?, según quines soluciones de continuidad. Nosotros lo tenemos claro, y en aquest sentit vam plantejar esta moció de farà aviat un mes, amb una interpelación abans de Semana Santa, y después se va votar en moció después de Semana Santa, que va generar doncs, un petit terratrèmol dins de les estructures de poder catalanes clàssiques, sobretot d'aquells, no, que un cop ja la investidura en marxa, doncs volen allò fer com una mica fa el Rajoy ara amb lo de les eleccions, no? Wait and see, anar veient, anar observant, però que no hi hagi massa soroll. Sí, em refereixo a Convergència, el sector de Junts per Sí, Junts pel Sí, diguéssim, doncs d'aquest tarannà de anar passant etapes, anar passant, anar fent processisme i que no hi hagi massa soroll. Nosaltres vam dir que estaríem aquí per al passat legislatura es va dir, no, per estressar la dreta i per tensionar l'esquerra, o no sé com si va ser aquest l'ordre, però es va aconseguir. Aquest hem dit que veníem a ser uns acceleradors del procés i uns tensionadors d'aquest procés. Per tant, al moment que nosaltres veiguem, no, i es veu que el procés pugui entrar en un moment de decaïment, d'abatiment, de dubtes, doncs nosaltres estem aquí per plantejar que estem aquí per fer una cosa que vam dir que faríem, no? Que és avançar cap a la independència, iniciar aquest, i portar a terme aquest procés constituent i preconstituent amb aquest primer terme, i aquest acte entenem que forma part d'aquesta campanya, d'aquesta manera de fer, d'aquesta manera de ser, que és l'esquerra independentista i la CUP, i en el cas del Parlament, la CUP Crida Constituent. Com sabeu, aquesta moció que es va aprovar recentment el dia 7 d'abril plantejava una ratificació d'aquella declaració del 9N, perquè doncs, bueno, si estava suspesa, doncs vam dir doncs, una manera de tornar-la a aprovar, diguéssim, no? Perquè una de les coses que primer va fer el Parlament, que és també bastant surrealista, perquè estem fent coses molt surrealistes últimament, és presentar un recurs, no? I dius, a veure, la declaració està dient que no reconeixem el Tribunal Constitucional, que nosaltres avançarem unilateralment i democràticament, i si a la primera de canvi que t'anulen una resolució que tu aproves i recorres amb algú que no reconeixes, doncs tot plegat presenta qüestions, diguéssim, un tant, no sé si de psicoanàlisi o no sé com diu. Diuen que des del punt de vista jurídic s'ha de fer així perquè doncs, en cas de que Europa doncs, algun moment tal, bueno, hi ha gent que encara confia que Europa un dia ens salvarà, ens donarà un cop de mà, doncs tu puguis presentar de que t'has queixat quan aquests te van suspendre la teua resolució. Però mirat des del punt de vista de moviment social, de moviment de masses, no té sentit presentar un recurs amb un tribunal al qual la teua declaració no reconeix. Sí? Per, diguéssim, passar aquesta pantalla, nosaltres vam decidir també presentar aquesta moció en aquest sentit, de dir, mos ratifiquem amb allò que vam dir, aquí estem, no tenim por, si mos heu de tancar, tanqueu-mos, no vindran més i millors que nosaltres, i no han començat per nosaltres, diguéssim. Han començat fent aquesta mena doncs, guerra de guerrilles, abans ho comentàvem, no? L'Estat no és tonto del tot, a vegades ho sembla, i en alguns casos ho és, i planteja, diguéssim, aquests tocs, no, puntuals, casualment tots de la CUP, perquè també som els que a nivell municipal, no, s'està fent aquest pas endavant, pensant-se això, no, que amilanant, no, a tres o quatre alcaldes o alcaldesses, judicialitzant a tres o quatre ajuntaments, doncs el resto agafarà por. En part ho estan aconseguint, perquè si mirem segons quins ajuntaments de quins colors, se declaren molt independentistes, però a l'hora de la veritat posen el freno de mà. I això sempre ho hem dit, estem en un moment que la independència no són flors i violes, com tenia aquesta plaça fa 15 dies. No? La independència és una cosa que implicarà uns certs nivells, i depèn del moment, caldrà més insistència o menys insistència, de desobediència. Perquè així, ja ho vam dir fa 3 anys, amb la declaració de sobirania, així ho vam dir el 9 de novembre, arran de les eleccions del 27 de setembre, que sense desobediència no hi haurà independència, perquè estarem sempre en aquesta mena de processisme continu, no? D'anar passant cicles electorals, no? Mentre alguns intenten mantindre les seues quotes de poder i ara, a més, intentar regenerar un partit podrit i corrupte com és Convergència. No? I la gent no estem aquí. O sigui, els 10 diputats i diputades de la CUP no estem aquí per fer processisme. Ni estaven els 3 d'abans, ni estem els 10 d'ara, ni els que vinguin. No? Vam dir que estàvem aquí per un moment excepcional de 18 mesos, aquest és el nostre compromís, i estem al peu del canó amb tot allò que des de la gent que ens ha donat suport ens diuen que hem de fer. Per tant, hem de passar d'un moment de declaració d'intencions a través de les manifestacions, és a dir, som aquí perquè hi ha hagut tot un moviment de masses darrere que
i està present encara, a dia d'avui, i estem aquí, diguéssim, amb unes declaracions de bones intencions. Aquesta declaració de sobirania de l'any 2012-13, les diferents manifestacions que hi ha hagut des de l'any 2010-11 cap aquí, però hem de passar aquesta pantalla de les declaracions de bones intencions, de dir el que volem fer o dir el que volem ser i començar a ser, començar a exercir aquest ser. I això, si no es fa amb aquests processos i amb aquests moments de desobediència, no ho aconseguirem. No ho aconseguirem perquè veiem que si entrem dins de la lògica processista de l'Estat, no, que és acció-reacció, doncs aquí anirem aprovant resolucions o aprovarem lleis de pobresa, contra la pobresa energètica i el dret habitacional, i a Madrid ho aniran tombant i nosaltres ho recorrerem i tornarem a fer una altra llei que per a veure si la podem desviar i ens la tornaran a tombar, i això és el conte de nunca acabar. Llavors aquí hi ha un moment que ens hem de començar a plantar. I tots aquests actes de desobediència que ja han començat a fer aquests ajuntaments, sobretot copaires arreu del país, és aquesta mostra de que caldrà fer aquests passos, perquè si no, el contrari és enviar el paper a Madrid, enviar aquestes informacions que et demanen, seguir dins d'aquesta lògica estatal i nosaltres, diguéssim, doncs anar continuant qui dia passa any empeny. I com que hem dit que estem aquí per fer aquesta etapa d'excepcionalitat política, nosaltres el que reclamem és aquesta unilateralitat i aquesta desobediència. I això està clar, és a dir, no és només fer-ho, i posar l'exemple ara, amb el plantejament, diguéssim, institucional, no? Desobeir des de l'Ajuntament, desobeir des del Parlament, sinó desobeir amb aquestes qüestions, diguéssim, tan bàsiques per a la vida. Comentàvem aquesta qüestió del dret a l'habitatge, del dret a la pobresa energètica, i ja ens han tombat dos lleis, una llei i un decret, que defensava aquests drets bàsics. No? En tenim una que està amenaçada de suspensió, que és la 24/15, que era per intentar refer, no?, i superar aquestes prohibicions anteriors, però bueno, tenen, em sembla que són 15 dies per poder-la suspendre, i vaja, tot indica que la puguin suspendre, i si no suspenen això, suspendran el reglament quan la despleguem. No? És a dir, hi ha una qüestió que ja no és només de política o macropolítica o institucional, de defensar les institucions, que també, sinó de defensar uns drets bàsics. I aquí, si no desobeïm, la gent continuarà passant fred l'hivern que ve, i si no desobeïm, continuaran fotent gent fora de les seues cases, i si no desobeïm, cada vegada tindrem menys accés a aquests recursos bàsics per a la vida. I això jo crec que és una qüestió que cada dia més i més gent té clara. Que hi ha uns moments que ens hem d'obeir a nosaltres mateixos. I si aquí hi ha una institució, hi ha un poble, que a través d'una institució, de forma democràtica, diu que s'ha de lluitar contra la pobresa energètica, diu que s'ha de lluitar a favor de garantir l'habitatge de la gent, diu que s'ha de desconnectar d'un estat per crear un altre de millor, això, si no fem desobediència, no farem res, perquè la història ens ho ha demostrat. I acabo tornant al que deia al començament. És a dir, si ells se pensaven o es pensen l'Estat a través d'aquest procés de criminalització, de judicialització, de moment d'una baixa intensitat, d'anar tocant algunes peces, probablement hi pugui haver alguna inhabilitació d'algun alcalde o alcaldessa, se pensen que tocant a la base nosaltres ens quedarem a casa, és que no ens coneixen. Ho hem dit, ho diem i ho continuarem dient, la nostra força és la base, és el carrer, són aquests ajuntaments ara desobedients. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Sense desobediència no hi ha independència. I endavant i sense por. Moltes gràcies. Bé, bones tardes. Primer que res, gràcies per haver-me convidat per explicar-vos una mica com ho tenim això, els Guiamets. Com ja han dit la Paloma, jo sóc l'alcalde dels Guiamets, que és un poble del Priorat, i el dia 7 d'abril ens va arribar un requeriment per part dels Mossos d'Esquadra on des de l'Audiència Nacional ens demanaven, entre altres coses, però bàsicament ens demanaven l'acte del ple
on vam donar suport a aquesta moció del 9N i la pròpia moció. La primera sorpresa és que les mocions i les actes dels plens, i és evident, les mocions que es presenten en aquests plens, tot va a governació. O sigui, tot es porta a la subdelegació del govern, és a dir, l'Estat ja té la informació que ens demana. No? És una mica surrealista, una mica de burxar, no? De dir, ostres, us demanem una cosa que ja tenim. Val? Bueno, doncs ens ho van demanar, van vindre els Mossos, ens havien trucat un parell de dies abans, no? Nosaltres, des dels equips de govern, tenim relació directa amb la comissaria Falset, i el sergent Pijuan, no? En aquest cas, va ser qui va dir, ei, que vindrem, tal, diu, primer anirem a la Vilella Alta i després anirem als Guiamets, no? I clar, ja era poc dissimulat, no? Ja sabíem ben bé el que deien. Ens va sorprendre que venien de paisà, no? Això ens va sorprendre, perquè sempre quan treballem amb ells, sempre van d'uniforme, nosaltres ens va sorprendre i també ens vam queixar, no? Vam dir, ostres, ens sap molt greu que hagueu de fer de vulgars escuderos, no? De l'Audiència Nacional, no? Si sou la policia del nostre país, doncs, ostres, no? Ells, doncs, bueno, doncs, se van excusar, van dir mil excuses i ja està, i tenim ens va arribar aquest requeriment. Nosaltres la moció la vam presentar al desembre a l'Ajuntament dels Guiamets. La vam aprovar per majoria absoluta, els 5 regidors que som de la CUP i amb el vot en contra de l'oposició, que són d'un partit que es diu Tots Som Guiamets, que és, bueno, similar al PSC, no? I la vam aprovar, no? Sense cap mena de problema, i sobretot perquè enteníem que era una manera de ratificar, no? De dir, ostres, si el Parlament, no? Que, doncs el Parlament s'ha aprovat això, nosaltres donem suport, no? Per estar al costat de les institucions nostres o que creiem nostres i per fer una mica, doncs, de pinya en aquest sentit de país, no? Bueno, doncs ens va arribar això i clar, és evident que vam decidir doncs no entregar res a l'Audiència Nacional. I no ho vam fer ben bé per desobeir, sinó que ho vam fer per obeir, no? Perquè entenem de que hem d'abandonar aquest eix hispanocèntric, no? De desobeir, no sé què, no, obeïm. I obeïm doncs amb una majoria, en el cas de Guiamets, hi ha una majoria aplastant, no? I no perquè estiguem ara a la CUP a l'Ajuntament, sinó abans amb el Guiamets decideix, amb totes les eleccions, sempre hi ha una majoria molt gran d'independentisme, llavors nosaltres obeïm amb aquesta majoria, obeïm al Parlament, no? Que tot i que no és el Parlament de tota la nació, que la nació són els Països Catalans, però tot i que no ho és, l'obeïm i diem, bueno, si el nostre Parlament aprova això, nosaltres també ho aprovem, no? Per demostrar al costat d'en qui estem. Val? Llavors no és que desobeïm, és que no obeïm, no? No obeïm, canviem l'eix, no? D'hispanocèntric el passem a catalanocèntric i llavors doncs, diem, mira, tenim molta feina, no? Nosaltres no cobrem per estar a l'Ajuntament, anem de cul i tenim molta feina, no estem per anar a entregar papers. Val? A què mos exposem? Pues mos exposem a inhabilitació, bàsicament. Val? En el cas de Guiamets, el requeriment va al meu nom, va al nom de l'alcalde. Hi ha hagut llocs on va a nom del secretari. I en aquest cas sí que els secretaris el que han fet és entregar la documentació, perquè han dit, no, jo sóc un treballador i a mi no me lieu amb les vostres coses, i ho han entregat. Els llocs on va a nom de l'alcalde, en aquest cas el meu nom, doncs, bueno, nosaltres assumim les conseqüències, i les conseqüències són personals, no són pel equip de govern, no són per l'oposició. A nosaltres l'oposició ens va dir, ei, que bé, si ens la carregarem nosaltres, i vam dir, no, tranquils, home, que no passa res. Val? I ens enfrontem a això, ens enfrontem a inhabilitació i, doncs, podria ser que en algun cas doncs, hi hagués una sanció econòmica. Però és amb això el que ens exposem. És curiós també com aquest requeriment, quan ens va arribar, estava datat del 9 de març i ens va arribar el 7 d'abril. No? I clar, nosaltres ho vam dir als Mossos, vam dir, ostres, com és? I em diu, no, és que hi havia Setmana Santa pel mig i clar, la gent surt i tal. No? I vam dir, ah, vale, no? Però l'altre dia Artés, amb una formació antirepressiva, on vam anar doncs, gent que estem requerida, tots ens passava el mateix, tots Argentona, Navàs, tots Capellades, tots teníem aquest mes, no? Hi havia hagut un mes com a de dilació, no sabem a què respon, eh? Jo no tinc informació per dir-ho, però és curiós, no? És curiós quan, segons com la justícia, segons quines casos i en quines denúncies, va molt ràpida, i en aquest cas doncs va estar un mes així en stand-by, no? Jo suposo que devien pensar allò, què havien de fer. No sé, nosaltres creiem, i una mica el sentit de no obeir i d'obeir al Parlament, és que la independència l'hem de construir exercint-la, no?
que està molt bé vestir de capità Catalunya un dia a l'any, no? I anar amb una mani massiva i tal, però la sobirania i la independència l'hem de fer a la quotidianitat, l'hem de fer cada dia. I si l'exercim, doncs, amb l'energia, si l'exercim amb l'alimentació, doncs també l'hem d'exercir amb la democràcia, amb els valors democràtics. I per això és obeir el mandat del teu poble o del Parlament d'una part de la teva nació, és construir la independència. Si no la construïm així, potser no valdrà la pena, no? O sigui, l'hem de fer sempre des de baix, sempre des de la perifèria i sempre amb totes les tecles, no? Perquè no hi ha una sola independència, n'hi ha moltes. I si som sobirans energèticament, si ho som amb la sanitat, si volem una educació doncs, que també sigui sobirana, doncs també hem de ser políticament. I políticament vol dir que hem d'abandonar aquest eix hispanocèntric i ja pensar en un eix que sigui fora de Catalunya, només sigui el dels països catalans. Jo no tinc res més que explicar-vos. No sé si teniu alguna pregunta després. El que sí que recordeu-vos que el dia 7 de maig hi ha una manifestació doncs, perquè tota la gent que el té clar a qui s'ha d'obeir, doncs, que vagi a Barcelona, no? Que és on ens manifestarem totes i tots, i també per sumar altres gens d'altres formacions polítiques, no? Que a vegades, sobretot durant uns mesos passats, que tots recordeu, no? Entre Nadal i el febrer i tal, no? Que tothom era, en sabia molt i tothom era un superpatriota i tal, no? Però que no els hem vist el pèl, no? I també ens ha costat això, no? I abans ho li explicava el Sergi, no? De un altre batlle de la comarca, no? D'Esquerra Republicana, que va ser molt dur, no? Amb la CUP, i l'altre dia em va dir que no havien aprovat aquesta moció, no? I li vaig dir, home, tio, és tan dur, i no aproves ni una moció de suport des del Parlament. No sé, això no és sols cosa de la CUP, hi ha d'haver més gent, hi ha d'haver més ajuntaments que obeeixin al poble i obeeixin al Parlament, i ja està, i el dia 7 de maig, doncs, a veure si ens trobem tots a Barcelona. Moltes gràcies.